Hola, som Quart Primera, el Joan, l'Aleix, el Pere i jo, el Lluís, i per celebrar que és Sant Jordi, per donar tret de sortida a tota la setmana de Sant Jordi, us volem convidar el dia 18 d'abril a la sala Luz de Gas, us esperem. I a més, presentarem un nou tema que va sobre Sant Jordi. Fingiré llegir el diari com si res